En aquest cas, bueno, com podeu veure, un enclau diferent, no és l'escenari que estem acostumbrats a l'Ajuntament de Vinaròs. Estem al Bar Mandràgora, que va ser el segon classificat en el que va ser en eixer Vinaròs d'etapa en etapa a l'any 2021. I per això estem aquí per presentar aquesta nova edició del Vinaròs d'etapa en etapa, que serà a partir d'este 16 de setembre fins al 2 d'octubre. I aquí dic que aquest any tenim 26 participants en total. El preu de l'etapa són 3,5 euros, en el qual s'inclou l'etapa i un quinto de cervesa Estrella. També és opcional canviar-lo per una copa de vi o una aigua pel mateix preu. I en el cas que se vulgui, per exemple, un refresc, el suplement serien de 50 cèntims i el preu total de l'etapa més el refresc seria de 4 euros. Recordar que, com l'any passat, una de les novetats va ser aquesta edició del passaport gastronòmic, on la gent, a part de tindre les pròpies tapes i el mapa també, doncs, on tenim les localitzacions de que són els restaurants participants, també la gent podrà veure que disposa d'aquest passaport gastronòmic on, després de consumir en cada restaurant o en cada bar, doncs, tindrà l'oportunitat de posar el seu segell per tindre la col·lecció del passaport gastronòmic. Aquest any també una de les novetats respecte al passaport gastronòmic és que tindrem un sorteig de 8 experiències gastronòmiques de Saborea Espanya per a dues persones. Estem parlant de pescaturisme, de visita i degustació a un celler, per exemple, o també la visita a una explotació de tofones i bolets, o per exemple també la visita a un camp de tarongers i la degustació de les mateixes. I a part també, entre les persones que participen, tindrem un sorteig de 20 lots de merchandatge de turisme Vinaròs. Hi ha que recordar que per a poder participar en aquest sorteig s'ha de tindre un mínim de 6 passaports, o en aquest cas 6 cunyos de diferents locals, per tal de poder entrar a participar d'aquest sorteig. Dir ràpidament els locals que participen en les seues propostes. La gent podrà veure que hi ha locals nous que fins ara no havien participat, fet que també, doncs, ens alegra que se puguen nutrir de noves propostes. Com bé deia, són 26 locals i són els següents. Tenim a la Lola, en el hot dog de tàrtar de llagostins, maionesa de wasabi, kimchi de coco i aromes de cítrics. Tenim a Casalina amb la truiteta de gambetes amb salsa romesco, al Poal amb el polp a la brasa a l'estil Poal, a Mu Fusion amb el taco de vedella estofada amb maionesa d'alvocat. Tenim també la Unió Ciclista Vinaròs amb el ranxo mariner. Tenim la penya taurina Diego Puerta amb la torrada de polp a la gallega. Tenim a el Burladero de Chasisco amb tripes a la madrilenya, al Rafa Bar amb el boca mar, al Mandràgora, en el local en el que avui estem, amb la vedella a l'estil Mandràgora, perdó, al Capritxo amb brillós i pollastre macerat amb llet de coco i curri. Tenim a la Bodegueta amb reganyà amb sardinetes amb oli d'oliva verge extra del menú i pesto de verdures. Tenim a Vainilla i Coco amb dolç parell salat, que és un pastís salat de formatge i melmelada de tomata. I una de les novetats és que és un local que més que bar s'assemblaria més a una pastisseria o a un local de restauració de dolços, i per això ens pareix també una proposta diferent la que tenim avui. Tenim el Far West amb el Capritx Far West, el Pangerotto amb aquesta, podríem dir, versió menuda del Pangerotto, que és un plat típic italià, amb el Barlo típic amb la caldereta de corder, el Morrison amb calamarets saltats amb favetes, tenim el Morrison Friends and Beers amb cassola de xistorres, el Nou Vilet amb la torrada andalusa amb làmines de xampinyó, ruca i salsa meri, tenim el Royal Bar i Bistro amb la cansalada a baixa cocció amb parmentier de patata i api, crema de carlota i papaya i semiglacejat de verdura al forn. Tenim el Cafè París amb la tapa París, la Tasca Bugatti amb el Puixa Astúries, que és un mini cachopo amb pimentó roig i patates, el Cafè Vilet amb el Mosset Ibèric amb sobrassada, ruca i xutni de pera, l'Olivera amb el ceviche de gambeta, el Mesón Lavero amb el cruixent de formatge brí amb fruita seca i cereal sobre ceba caramelitzada i ruca, l'Àngels amb la tapa Àngels i, per últim, a la Braseria Dalí amb el cremós de patata amb saltat de xampinyons, ou a baixa temperatura i cruixent de pernil. I aquí dic que la gent que vulgui disposar d'este llibret, a partir d'aquesta tarda ja el pot disposar a la Turisinfo, el pot anar a recollir de manera presencial o a qualsevol dels locals que participaran, que també tindran un estoc de llibrets, i per a qualsevol també consulta d'informació saben que a través de les xarxes socials o comunicacions de l'Ajuntament de Vinaròs podran trobar de manera digital tota la informació al respecte. De fet, en les lones que Turisme Vinaròs té repartides per la ciutat també hem introduït una sèrie d'informació respecte a aquesta nova edició de Vinaròs d'etapa en etapa, que crec que durant els anys ja s'ha pogut anar consolidant com una de les primeres cites gastronòmiques després del calendari
estiuenc. També doncs, apuntar que aquest any hem pogut tindre la col·laboració de l'entitat Vinaròs Gastronòmic en la gestió, podríem dir, d'esta iniciativa, a la qual doncs, agraïm doncs, també la deferència que ha tingut en poder col·laborar en aquesta iniciativa gastronòmica. Per part meva, res més, simplement invitar la ciutadania de Vinaròs, a la comarca i província, també sud de Catalunya, que ens estaran veient doncs, que participen d'aquesta nova edició de Vinaròs de Tapa en Tapa i esperem doncs, que puguen degustar el major nombre de tapes possibles, que els posen sempre el segell i que a partir dels 6 segells, recordar que tenim aquest sorteig de 8 experiències gastronòmiques i de 20 lotges de merchandatge de Turisme Vinaròs. A partir d'ara, si teniu alguna qüestió...